Atlètic Club Banyoles i Unió Esportiva Fontcoberta es veuran les cares aquest dissabte a la tarda al Camp Vell de Banyoles, en el que serà el primer derbi comarcal de la temporada tercera catalana. Un i altre conjunt han reprès la competició amb certa irregularitat, però esperen sumar els 3 punts en un enfrontament que sempre és molt especial de disputar. Els locals venen de dues derrotes doloroses a domicili, la primera perquè l'equip va mereixer més en la seva visita a Campdevànol i la segona per les circumstàncies en què es va produir, ja que els banyolins van començar guanyant, però van caure golejats contra l'Escola de Futbol Gironès Sàbat després d'encaixar 3 gols en els últims 5 minuts de partit. La factura d'aquesta darrera jornada li va sortir cara a l'Atlètic Club Banyoles, que més de la derrota va tornar de Girona amb 2 lesionats, Marc Gil i Martí Rodríguez. Ara per ara el conjunt banyolí és el segon més golejat del grup, si bé també és un dels que més gols anota. De cara al derbi, el conjunt banyolí s'aferra a la tornada del Pichichi Giti i als bons resultats a casa, on aquesta temporada encara no ha perdut. Per la seva banda, el Fontcoberta arriba al derbi situat a la part alta i a només un punt del liderat, malgrat que el seu balanç en els 3 partits jugats després de la represa de Lliga és d'un triomf, un empat i una derrota. Els quatriberrats enllacen 2 jornades sense perdre i esperen poder revertir la dinàmica dels derbis jugats al Camp Vell, en els que acumula 2 derrotes. La temporada passada, en el que va ser el penúltim partit abans de la fi obligada de la competició per la pandèmia, l'Atlètic Club Banyoles es va imposar per 4-0 i la temporada anterior també hi va haver triomf local per 3-0. Curiosament, els 2 derbis jugats al camp del Fontcoberta van caure del costat fontcobertí. El derbi entre l'Atlètic Club Banyoles i Fontcoberta jugarà a partir de les 6 de la tarda amb totes les mesures de seguretat establertes pel Procicat.